Podríem dir que amb moltes cares noves, ja passada temporada se'n va marxar molts jugadors, estan a marxar jugadors molt importants en l'equip, però bé, hi ha aquesta cantera inesgotable que té l'Atlètic, amb jugadors que pugen del juvenil, i busca els dos jugadors que ja feia temps que no veiem estrangers aquí per Can Sales, amb el Don Prince i el Friedrich, que venen, no sé si a reforçar, a completar. Com veus la plantilla aquesta temporada? Bé, és una plantilla amb canvis, evidentment. 5 jugadors, dels quals doncs, hi havia 2 amb un pes específic importantíssim, com són l'Andreu i el Sergi, 2 jugadors referència total a aquest equip i a l'equip on estiguin, fins i tot doncs, a nivell internacional. Però vaja, com bé dius, nosaltres tenim la sort de tenir una cantera, tant un filial com el Vallès o els juvenils, doncs, que es treballa molt bé en els dos equips i podem tibar d'aquí. No? La veritat és que els jugadors que pugen són jugadors tots que, tot i ser molt joves, ja són jugadors contrastats, que han estat, en el cas del Pol i l'Ignasi, campions d'Europa ara amb la Sub-18, el Pau doncs, ha fet una molt bona temporada amb el Sanse, i els dos estrangers, doncs mira, ha sigut una mica casual, no? En el cas del Don Prince, doncs tenim a través del Gugu i del Roc un bon contacte allà a Amsterdam. Ell va dir que doncs, li faria molta il·lusió venir aquí, que tenia la sort de poder canviar la feina i fer el trasllat aquí, o sigui que ens ha sortit econòmicament molt bé. I el cas del Fidi, doncs, l'alemany, doncs, és un nano que ja va venir aquí a entrenar una setmana amb nosaltres, que volia venir a viure l'experiència de jugar a Espanya un any, el que ell considera el millor club d'Espanya, per poder doncs, estar en un ambient així familiar i que s'ho passi bé i aprengui hockey i sobretot l'idioma. Per tant, nosaltres encantats. Són dos jugadors que un ens aporta doncs, molta experiència, que és un equip doncs, que això ara ens farà falta, com és el Don Prince, és un jugador que és un golejador nat, allà on ha estat ha fet molts gols, i en el cas de l'alemany doncs, és un jugador doncs, amb característiques alemanes. Tot el que fa ho fa a la perfecció, és una excel·lent defensa, o sigui que ens aportarà molt, vull dir que molt contents amb la plantilla que tenim. És obligada la pregunta. Aquest Atlètic encara pot aspirar a títols. Sempre us debiliten, o sempre es debilita l'equip, però sempre està, evidentment, amb l'obligació d'estar en playoff. Aquest any no tenia la competició europea pel mig, però evidentment que les competicions més importants com són Lliga i Copa, l'Atlètic hauria de sonar com un candidat al títol. Home, sí, a priori doncs, compares plantilles, sobretot amb Polo i Club de Campo, i està clar que ells són els que a dia d'avui tenen millors plantilles i tenen doncs, aquesta capacitat econòmica que els hi permet doncs, portar jugadors doncs, contrastats. En el cas del Polo, doncs, a la superplantilla campiona de Lliga i Copa i sumen el Ramon Alegre, doncs mira, tenen la sort i el potencial de poder-ho fer. Nosaltres amb les nostres armes, l'any passat ja vam demostrar, vam fer un playoff de semis amb el Polo doncs, molt bo, que vam tenir les nostres opcions, sobretot en el partit d'aquí a casa, i a la Copa del Rei, faltant 10 minuts, guanyàvem 1-0 després d'haver eliminat Egara i Club de Campo. No? O sigui que nosaltres sempre tenim el mateix discurs, nosaltres ens basem en treball, en ser un equip lluitador, un equip que té tot el suport de tot un club darrere, que això doncs, no tots els equips ho poden dir, i llavors doncs, la feina ens posarà al seu lloc. Sabem que som un equip molt jove, amb molts canvis, però no tenim ni molt menys discurs victimista. Nosaltres anem a guanyar la Lliga i a intentar guanyar la Copa, un dels dos títols, intentar recuperar la plaça Leaquela, però ja et dic, amb el format d'aquest any, que és Final Four, penso que el Polo evidentment guanyarà la Lliga regular amb les mans a la butxaca, però la Final Four doncs, és un partit, nosaltres estic segur que podem guanyar a qualsevol. Ara hi hem de sumar aquí una mica també Complutense i Júnior, que són dos equips que ja fa anys que estan treballant molt bé la cantera i que també estan fent aquest sobreesforç per portar tant entrenadors de fora o jugadors de fora, i això els hi dona doncs, aquest plus que penso que tant Egara i Atlètic som els que patirem una mica més a la lliga regular per entrar en aquesta Final Four. No? Polo i Club de Campo estarien un esglaó per sobre de Complu, Júnior, vosaltres i Egara? Jo penso que Polo claríssimament sí, i seria doncs, hipòcrita dir que no és així. Claríssimament, no només a nivell econòmic, sinó amb la plantilla que té. Fet un treball de cantera excel·lent i sumen David Alegre, Xavito, Mati Rey, Ramon Alegre, és un equipàs, l'agafis per on l'agafis. Venen de guanyar Lliga i Copa, és un equip molt potent, però això no vol dir ni molt menys doncs, que l'Atlètic ja baixem els braços i ja els donem amb ells per favorits. No m'agrada això de dir són els favorits. Ells tenen la millor plantilla, està claríssim, però nosaltres també, quan arribi el mes de maig a la Final Four, que esperem ser-hi, doncs estic segur que ells no les tindran totes i que nosaltres creurem, com ja va passar l'any passat, que els podem guanyar. Club de Campo té un potencial econòmic brutal, però any rere any han tingut grans plantilles, però any rere any no acaben de guanyar el que suposo que aposten econòmicament per fer-ho. No? Ara, també s'ha de dir, i això és una mica doncs, la pressió per ells, que qui fan més fitxatges i gasten més calés en això són ells. Vull dir que penso que són un dels equips que ha d'estar dalt per obligació. Tot i així, estic segur doncs, que una vegada més nosaltres el treball de l'any ens posarà per sobre d'ells.
Sobre el teu equip, has parlat de 2 punts els que marxen, com és l'Andreu i el Sergi, més els que també han marxat. Això desestructura una miqueta el teu sistema de joc de cara a aquesta temporada? Canviarà molt amb els joves que venen i els 2 estrangers? Sí, per força. Evidentment nosaltres tenim un estil de joc que és una mica l'esperit atlètic de ser un equip ofensiu, amb possessió de bola, amb jugadors molt tècnics, això ho seguim tenint, però evidentment doncs, ara no tenim els jugadors amb aquesta jerarquia i bueno, haurem de buscar altres fórmules, però bàsicament seguirem sent un equip ofensiu que vagi a atacar i que faci espectacles. Mai hem sigut un equip resultadista ni ho serem ara. Ara bé, també tenim la baixa del Marc Torrente, que és un lateral dret, que és un perfil absolutament diferent dels que tenim ara, i probablement entre el sistema de joc de la primera volta i el de la segona volta, doncs, evidentment hi haurà diferències. Campionat de Catalunya per preparar l'inici de Lliga i amb un rival d'aquests que tu has comentat, el Complutense, que està treballant molt bé la cantera. No sé, sempre és bo no haver-te d'afrontar l'inici amb un polo o amb un club de campo. També, evidentment, que els 6 primers se'n van després a jugar la segona volta i lluitar per la final a 4, no? Però, evidentment, Complutense és un rival molt a tenir en compte en aquesta primera jornada. Sí, és el que et deia, la Complutense penso que serà el gran rival juntament amb el júnior, però penso que està el Complutense un grau per sobre per guanyar aquesta quarta plaça, no? Bueno, quarta o tercera, és a dir, per competir sobretot amb Egara i nosaltres. Jo hagués preferit tenir-los molt més endavant, perquè l'equip està molt més rodat, arribarem doncs, amb un mes d'entrenaments, amb partits amistosos, però vaja, ens jugarem aquí doncs, probablement ja pensant en la segona fase doncs, ens jugarem 2 punts molt importants. Nosaltres ho plantejarem doncs, com si fos format Aquila, que el primer partit és bàsic guanyar-lo, i així comencem a entrenar doncs, al màxim, sabent que el primer dia ens vindran uns que són els que ens volen prendre el lloc en aquesta Final Four o en aquest grup de 6, haurem d'estar molt atents. I Campionat de Catalunya, que comentava, em sembla que avanceu, no? El partit contra Vallès, jugueu el 10? No, el divendres 13, em sembla que és. Sí, el Campionat de Catalunya és un campionat doncs, entre els equips catalans que sempre va bé doncs, per provar coses, per donar minuts als jugadors i sobretot per arribar més o menys en forma en els primers partits de Lliga. Altres zones d'Espanya doncs, tenen més complicat o els implica més desplaçaments llargs el fet d'haver de jugar entre equips top. Nosaltres tenim la sort que abans de començar la Lliga haurem jugat amb Polo, haurem jugat amb Egara 35, amb Terrassa, vull dir que són rivals que ens seran una bona pedra de toc per veure ja com evolucionem i com arribem al dia del Complu. Molt bé. Perfecte, Roger.